Tisner era el germà de la meva mare i per tant el meu oncle i va ser un oncle molt viscut perquè teníem una relació constant entre els cosins, entre els oncles i les tietes i en guardo un record molt i molt entranyable. Com a escriptor i com a pintor era una persona molt treballadora, amb resultats boníssims, tant en un aspecte com en un altre, però a mi el que més m'ha quedat d'ell és la persona, el seu caràcter, la seva simpatia. Era un seductor, tenia una gran empatia, sempre amb un gran sentit de l'humor, una vitalitat increïble, un aventurer, sempre sorprenia, ens podia venir a veure de manera inesperada amb una moto que s'acabava de comprar, o venia a buscar el meu germà per dur-lo amb el seu fill i altres cosins a comprar 5 cotxes perquè havia cobrat una feina en la qual havia fet 1.800 olis de grans per un hotel important a Mèxic. Sempre tenia coses per sorprendre tothom. I a més era una persona tan divertida que amb ell sempre t'ho passaves molt bé. Quan vam tornar a Mèxic, de Mèxic a Catalunya, bueno, jo no hi vaig tornar els meus pares perquè jo vaig néixer allà, tothom vam marxar de Veracruz amb un gran transatlàntic que era de càrrega i de turisme, era mixta, i una gran quantitat d'amics i tota la família, excepte ell, precisament, ens van venir a acomiadar a Veracruz. I no ens en sabíem a venir ningú de que justament l'oncle Tisner no hagués vingut. No ens ho esperàvem de cap manera, teníem un desengany molt gran. I quan ja el vaixell salpava, vam veure que hi havia una avioneta que sobrevolava per damunt del vaixell i tothom ens vam aixecar la vista per veure aquella avioneta que tota l'estona volava per sobre nostra i era el meu oncle que l'havia llogat amb un amic seu i que amb un gran cartell adeu estimats ens acomiadava. Això no ho oblidarem mai perquè aquella gran decepció que teníem es va transformar en una tendresa i una alegria que quedarà per sempre en els nostres cors.